Com a autor, per mi, la producció d'aquest llibre, l'escriptura, la correcció, també el debat amb l'editor i la possibilitat de publicar-ho i de difondre-ho, perquè ja van fer més de 10 presentacions, a mi d'alguna manera jo sempre dic que em va canviar la vida, perquè em va permetre conèixer un personatge que fa un recorregut per tota la història de Catalunya, però també conèixer a la família, a l'editorial, a l'arxiu, i d'alguna manera tenir una visió molt, molt, molt clara de la complexitat de tots els diferents moments de la història de Catalunya. Jo trobo que després de 4 anys de tot aquell llarg procés que va ser la producció d'aquest llibre, jo em trobo molt, molt, molt enriquit i que no tinc paraules per agrair a totes les persones que ho van fer possible, fins i tot el mateix Pere Català i Pich, que ho van guardant tot, saps? O sigui, que ell mateix va fer el seu arxiu guardant tota la seva obra i tota la seva cosa. Imagino jo amb l'intenció de que en algun moment algú pugui entendre que tot aquest material podia tenir un sentit i podia escriure aquest llibre.